Bé, en primer lloc, Jordi, no heu tingut queixes perquè a la moció ho comentem, no heu tingut queixes perquè en anteriors mandats, eh, no sabem si per activa o per passiva, però s'han fet servir espais no habilitats. S'han fet servir espais no habilitats i no hi ha hagut cap mena de sanció ni aplicació de l'ordenança. No sabem si és per activa o per passiva, però ha sigut així. És a dir, estem parlant concretament de les caixes, per exemple, de l'electricitat. Les caixes aquestes de distribució d'electricitat, on hi ha els grups aquests, no són espais habilitats i durant molt de temps les entitats ho han fet servir. Llavors, quan els heu preguntat, teniu alguna mancança en aquest nivell? Us hauran dit que no, entre altres coses perquè ho feien servir, però estàvem, parlo en primera persona, del plural, estàvem fora de l'ordenança quan feien servir aquests espais. Llavors, per aquest motiu, ningú s'ha queixat. I en segon lloc, tenim ja uns conceptes doncs, que els veiem diferent. És a dir, el primer concepte és el de desordre i brutícia. No? Heu parlat de que d'un poble ordenat i net. Nosaltres no entenem les encartellades en segons quins llocs, òbviament, dins de tots els límits que calgui, però fora dels espais habilitats no ho entenem com un indicador de brutícia ni de desordre. Aquest és el primer concepte en el que diferim. I el segon en el que diferim és que no estem parlant d'informació, estem parlant d'agitació. I ho sabeu perquè hem estat junts en alguns moments en què estàvem buscant no la informació al poble, sinó l'agitació del poble, l'activisme. I en l'activisme, doncs, la cartelleria física continua tenint un pes important. Sociòlegs o psicòlegs podran explicar-nos potser el per què, però és així i els mateixos grups ho reconeixem com a tal perquè ho fem servir quan el que volem no és informar, sinó agitar. Llavors, en aquest aspecte, tampoc pensem igual. Gràcies.